El Consell estudia realitzar un projecte d'investigació de regeneració de la costa valenciana amb fons europeus. Així ho ha fet saber la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, María José Salvador, en la primera reunió de treball del projecte europeu Alter Eco i que per primera vegada lidera la conselleria. Volem treballar, ja que hem presentat el pla de litoral, tenim tota la intenció de d'alguna manera harmonitzar i generar sinergies entre el que estem fent des del punt de vista territorial en la Comunitat Valenciana i aprofitar també aquests projectes europeus. A través de l'IBE, el projecte compta amb un pressupost de 2,3 milions d'euros per buscar estratègies turístiques sostenibles, promovent la identitat mediterrània. Jo crec que és molt important, que ens hem de congratular que per primera vegada la Comunitat Valenciana lidera un projecte europeu d'aquestes característiques i que per tant ho fem a través de l'IBE, que per a nosaltres és una entitat fonamental per al desplegament de tota l'activitat d'investigació i innovació en la Comunitat Valenciana. En la primera reunió celebrada a València han participat els 6 països del Mediterrani integrats en el projecte: França, Grècia, Croàcia, Itàlia, Xipre i Espanya.